El cant dels ocells convertit en l'himne La Pau de la Barcelona més reivindicativa. Somos muchos millones de personas las que rechazamos la violencia y defendemos la convivencia en Manchester y en Nairobi, en París y en Bagdad, en Bruselas y en Nueva York, en Berlín y en Kabul. Més de mig milió de persones sortiren ahir al carrer per cridar no al terrorisme i sí a la pau, ciutadans de totes les races i religions, grans i petits. Tots amb un mateix lema, no tenim por. No tenim por, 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 no tenim por. La marxa per la pau arrencava a les 6, a la que accelera representants de tots els cossos de seguretat i del personal sanitari que assistiren les víctimes a Barcelona i Cambrils. Metres més enrere, representants institucionals i dels partits polítics, expresidents del govern i tots els presidents de les comunitats autònomes amb el rei, Rajoy i Puigdemont al capdavant. A la marxa es veren estelades, missatges contra els polítics i el rei i també xiulades a l'arribada del cap de l'Estat i del president Rajoy. Imatges que ho diuen tot. Torres de Castellers per la pau, també roses dels colors de l'escut de Barcelona, més de 100.000, en record de les víctimes mortals i dels 120 ferits del dijous 17 d'agost.